Les diferents bandades de primats lluiten en un desesperat intent per sobreviure en un ambient hostil sense menjar ni aigua. Però a pesar de les seues baralles en la sabana, no tot és violència en la seva comunitat i sempre hi ha lloc per a l'amor entre aquests animals. La violència només és comparable a la seva passió. Companys universitaris, des del Front Revolucionari del Campus hem sabotejat l'emissió per fer-vos arribar el nostre missatge. En aquesta època de conformisme i pau fictícia ha arribat el moment de la revolució. És hora d'alçar-se dels pupitres i mostrar els nostres punys ben alts. Mobilitzeu-vos, eixiu de les aules, ja n'hi ha prou, ha arribat el moment de... Buenas, profesor. Sí. Es que estaba muy ausente, pero mi fotocopia se trenca la fotocopiadora. Tu t'assentes? Ja. Puc sentar-me? Oh, sí, ara ja t'has sentat, fill. Tu ja estaràs sentat. Avui hem començat ja. Heu començat? Sí, ja hem començat. Vale? Ara? Tornem a començar. Companys universitaris, des del Front Revolucionari... T'has portat bocata? Tu creus que és moment ara la manera i la forma de dir-ho? L'entrepà? De català? Ai, sí, perdona, que no t'he oferit. Vols un trosset? Que simpàtic. Companys universitaris, des del Front Revolucionari és... Puc anar als mitjans? Quin fam. És que no has esmorzat. Claro, no l'hemos ya tres famita, ¿no? Ay, la mamá te ha fet el bocadillo. Fes el que et doni la gana, ¿vale? Però fes-ho callaet. I si tens alguna cosa interessant que dir-ho, ho dius, però si no, calla. Què? Pensa ahí. Tinc què? Moquet. Però... Ja està bé. Companys universitaris, des del Front Revolucionari del Campus, en aquesta època de conformisme i pau fictícia, és hora que eixiu de les aules. Ja n'hi ha prou. És moment de que... És que no m'agrada la salada. Però una pregunteta, per què collons t'has apuntat així, al FREC, al Fons Revolucionari del Campus? Fons el front. Per què t'has apuntat? És que s'havien apuntat els meus amics. Doncs jo també m'han apuntat. El que passa és que només en les hores culturals ells estan en la Big Bang i no m'han apuntat. Qui vull dir tu? Companys universitaris, des del Front Revolucionari del Campus exigim una línia en valencià que siga real. Exigim el préstec de les càmeres i també exigim que... I foques d'estos redonins xicotets que se fiquen en una pinça gorda, que se pensen que són per llevar les ombres. Com es diu això? Explica-me. Sí. Potaflu. Potaflu? No ets ensenyat, aquest idioma. Exigim també... Exigim a les musoltetes que se deixen ligar i que no te rebutgen i després te sents com una merda, com esquina anal. Tens raó, tio, tens raó. O sigui, eres musoltetes. Mira, si me dan una abraçada. ¿Qué pasa que hacéis aquí vosotros? Sea posible, tópate, anda. Venga, ¿para qué que son las dos? No, ya, sí. Joder, pues me diste todo lleno de mierda, macho. No. Pero ¿cuántas veces te tengo que decir que no me pongas cable por medio? Joder. Ahora ¿Sabes qué te digo?
contigo. No, que te va por culo los cables. Espera, Mira, no.